Uh, temps és un espectacle en el que jo em plantejo com a autor uh, què, què passaria si, si em quedessin només 90 minuts de vida. Aquesta pregunta tan, tan fàcil, perquè mira, és senzilla, és de, de resposta complicadíssima. I això m'interessava molt, perquè... Uh, això que és, aquesta pregunta espero a títol personal ni jo ni cap dels nostres espectadors hagi de respondre mai què faríeu si us quedessin 90 minuts de vida el teatre et permet això la llibertat que té algú que li queda aquest temps tan reduït de vida fa que, que pugui dir el que li doni la gana pot criticar tot, es pot posar amb tothom, i al mateix temps també hi ha espai per l'humor, que és un espectacle d'humor, però és una tràgica comèdia. Per tant, hi ha moments tràgics i moments còmics. I aquesta, aquesta paleta de colors a mi m'agradava molt. I quan em va venir aquesta idea, la vaig titular Temps. I dic, va, els darrers 90 minuts de vida d'un personatge. Som-hi, Quim, comencem a treballar. Jo en sóc l'autor, però eh, he comptat amb la, amb la direcció de tot un referent per mi, que és en Ramon Fonseret, eh, del Joglàs, quan era adolescent em diuen, hi haurà un dia que en Ramon del Joglàs et dirigirà, i jo diré, no, no, no pot ser això, no, no, no m'ho crec. Per tant, doncs, he complert una miqueta un somni. La meva pretensió no és la de, la, la de llançar missatges, sinó la d'explicar coses i compartir-les amb, amb un públic, com en el cas d'avui a Cardedeu, que a més a més és molt content perquè la platja estava plena. Doncs eh, compartir això per mi és, és la màgia del teatre, no?